Bon dia. Bon dia, són les 9:30 del matí i estem la Ingrid i jo, Víctor, a la Salom TV. Ara, Cristina Miret començarà amb la notícia local. Bon dia, Ingrid. Bon dia, Víctor. Els alumnes de primer de l'ESO el passat dia 8 de març de 2016 van començar el treball de síntesi. Els professors han decidit canviar el tema de l'any passat i aquest any tracta de la televisió. Els treballs que tenen que realitzar són els següents: un telenotícies, un anunci i un càsting. El telenotícies i l'anunci es realitzaran en grup i el càsting individualment. Gràcies, Cristina, per aquesta notícia tan interessant. Però també el Col·legi Salom són guanyadors de la Lliga del Debat. El passat dimarts 2 de març, els alumnes de batxillerat i quart d'ESO van guanyar el concurs de debat. El concurs va ser organitzat per la Universitat de Barcelona i es va gravar allà on 16 escoles van participar. Les eliminatòries van començar el dilluns 1 i a poc el nostre equip va anar guanyant a tots els col·legis. El dimarts va ser el dia de les semifinals i la gran final on es van proclamar campions. El debat consistia en estar a favor o en contra sobre si internet ens fa lliures. Els nostres alumnes van decidir participar perquè aquest any a l'escola ha començat una nova activitat del grup de debat. Els professors que lideren aquesta activitat són la Imma Silva i el Ramon Espanyol. Els nostres alumnes van superar escoles com el SIC i el Sant Gregori i pròximament aniran a València a participar a la final. Moltes gràcies, Ingrid, per aquesta notícia tan interessant. Ara us explicaré una notícia internacional. Han detingut a un presumpte violador de 7 dones al barri de l'Eixample, a Barcelona. El passat diumenge 6 de març de 2016 van detenir a un presumpte violador de 7 dones al barri de l'Eixample, a Barcelona. El noi té 38 anys i és a Molins de Rei. El noi entrava a casa de les dones i les amenaçava amb un ganivet i les agredia sexualment. La policia afirma haver dit que podia haver estat en altres casos d'agressions sexuals. I ara la Cristina i la Paula faran la notícia cultural. Celebrem Carnestoltes. El passat divendres 5 de febrer a l'escola vam celebrar el Carnestoltes. El tema era sobre diferents estils musicals com el charleston, rock, country I d'altres com el rap o el hip-hop. Els més grans van anar disfressats dels musicals cinematogràfics com High School Musical, Grease o Alicia en el País de les Meravilles. Les rues, els balls i les disfresses es van celebrar pel matí. Aquest Carnestoltes va ser molt divertit tant per grans com per petits. Oh, Carnestoltes! Bueno, i ara passem als esports. Sí, i ara parlarem sobre els partits de futbol a l'escola Shalom per celebrar Santa Rafaela Maria. El dia 25 de febrer de 2016, els alumnes de l'ESO i de batxillerat van començar a fer una sèrie de partits per celebrar Santa Rafaela Maria. Els partits es van realitzar al pati de l'escola Shalom i acabaran el dia 12 de maig del 2016. Moltes gràcies, Paula. Ara passem el temps amb el Víctor Montoya. Avui, 10 de març, a Barcelona, al matí hi haurà núvols. Després, al migdia, començarà a haver-hi sol. I després, a la tarda, continuarà igual, amb sol. Les temperatures mínimes seran de 5 graus i les màximes de 14. Hi haurà vents de 14 km per hora i, en canvi, demà estarà tot el dia solejat, amb mínimes de 6 graus i màximes de 17. Hi haurà vents de 18 km per hora i hi ha un 3% de possibilitat de pluja i un 3% de possibilitat de núvols. Això és tot per avui a Shalom TV. Us esperem al programa de la nit.